Molt bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. La Fundació Mossèn Frederic Vara torna a estar contra les cordes. L'entitat ja fa anys que compta amb la tresoreria tensionada, sobretot des que l'Ajuntament de Reus va decidir fer un concurs públic per cobrir l'activitat que fa la Fundació. Ara és el conveni de 2024 amb aquest mateix Ajuntament i que puja fins als 60.000 euros, que encara no s'ha pagat ni un cèntim, tot i que ja som a mitjans d'any i s'ha exhaurit el curs escolar. Els exposem el cas de seguida. Això avui, divendres 5 de juliol, quan també parlarem del balanç de la primera setmana del Planeta Estiu. Segons la regidoria de joventut de l'Ajuntament de Reus, aquest programa d'activitats per a gent jove durant l'època estival està sent tot un èxit. Més de 300 joves s'han apuntat als diferents actes i tallers i s'espera que en siguin més de 1.400 els que hi passin al llarg de l'estiu. En esports, escoltarem les primeres declaracions de Pepo Campanera com a nou jugador del Reus masculí. El porter de 23 anys prové de la Pobla de Mafumet, on enguany ha disputat 7 partits de titular a la Tercera Federació. Acabarem a Riudoms, on aquest cap de setmana se celebra la Festa de Barris, el que anomenen la Festa Major Popular. Els barris del poble ja ho tenen tot preparat, activitats durant tot el cap de setmana i, sobretot, les disfresses i carrosses de diumenge al matí. Coneixem la història d'aquesta celebració en uns moments. La Fundació Mossèn Frederic Vara es troba contra les cordes econòmicament un cop més. Ara és el conveni amb l'Ajuntament de Reus per aquest 2024 que puja fins als 60.000 euros i del que encara no s'ha pagat ni un cèntim, tot i que ja som a mitjans d'any i hem exhaurit el curs escolar. De moment és el patronat de la Fundació el qui es fa càrrec de la situació per a garantir que els treballadors cobrin a final de mes i que els xiquets que s'atenen tinguin totes les necessitats cobertes. Però aquesta és una situació insostenible. La Fundació Vara fa anys que té tensionada la seva tresoreria. L'any 2022 l'Ajuntament de Reus va decidir fer un concurs públic per cobrir l'activitat que fa la Vara, atendre nens i nenes en risc d'exclusió social i garantir-ne l'alimentació com a mínim un cop al dia, així com també atendre les seves necessitats educatives i socials. Aquest concurs el va guanyar la Fundació Pere Tarrés, que atén una vintena d'infants des d'aleshores. La Vara en gestiona 140 a l'any. Per donar cobertura al servei que ofereixen a la ciutat, l'anterior govern de Carles Pellicer va gestionar un conveni de 60.000 euros l'any. Enguany, el govern s'havia compromès a repetir la injecció econòmica, però de moment aquest compromís no s'ha traduït en res. Tot està ok i anem fent, no ens arriba cap resposta, anem preguntant, ens diuen que també s'han trobat les coses com se les han trobat, que van a poc i anem lançant dos sous perquè estem al juliol i no hem rebut un cèntim, que la Fundació té una situació ja insostenible de tesoreria perquè aquests diners representen gairebé quasi el 50% dels diners que entren per poder atendre els nens. El motiu de tot plegat? Doncs que la subvenció, tot i estar correctament gestionada, es troba sobre la taula de l'interventor municipal, que de moment no dona el vistiplau al seu pagament. Una situació que encara tensiona més la tresoreria de la Fundació, que ara mateix es manté gràcies a les aportacions privades dels representants del seu patronat. Patronat sempre fa és ficar parxes d'alguna forma en aquesta situació, però això és una situació que difícilment podem sostenir de forma contínua i el que sí és cert és que en aquests moments necessitaríem que la part de les subvencions públiques de diferents entitats, entre elles l'Ajuntament, doncs vinguessin a cobrir les mancances que tenim avui en dia. La Fundació compta amb un pressupost total de 150.000 euros. La manca dels diners de l'Ajuntament representen el 40% dels comptes de l'entitat. També acumulen retards en el pagament d'ajudes per part de la Diputació de Tarragona i la Generalitat de Catalunya. En total, prop de 100.000 euros. La Fundació també es financia a través de l'aportació de socis i d'empreses privades. Aquesta situació agafa la Fundació Mossèn Frederic Vara en un any de xifres rècord pels que fa als infants assistits. I és que la precarietat d'alguns sectors de la societat no ha parat de créixer i la llista d'espera és enorme.
Enguany la Fundació Frederic Vara ja ha atès més persones que en tot el 2023 conjuntament, quan se'n van atendre 140. Només per posar un exemple, aquest estiu el casal que organitza l'entitat durant el juliol compta amb fins a 130 alumnes. Normalment, durant un any natural, passen per la Fundació entre 140 i 150 infants. Ara, a mes de juliol, ja han superat aquesta xifra, no? Estem al voltant dels 150 i estem al mes de juliol, que ara queda el mes de setembre, octubre, novembre, quan retornin els infants de les vacances, que això, clar, la demanda creix, tenim una llista d'espera també impressionant, i que el fet de la situació real en la que estem és, si tinguéssim més recursos, més infants podríem tenir, no? Més podríem acollir i més podríem atendre, no? A tot plegat, cal sumar-hi que les necessitats augmenten i que a hores d'ara hi ha una enorme llista d'espera de xiquets i xiquetes que volen poder accedir als serveis que ofereix la Fundació Mossèn Frederic Vara. Després de només una setmana de començar, el programa Planeta Estiu de l'Ajuntament de Reus ja té gairebé totes les places cobertes. Aquesta gran rebuda es deu en gran part per les més de 90 activitats que presenta el programa. Unes activitats que han estat escollides pels propis joves mitjançant una escolta activa. Tot just fa una setmana ha començat el programa de l'edició 2024 del Planeta Estiu. Aquesta iniciativa ofereix durant el mes de juliol fins a 90 activitats i tallers gratuïts que van dirigits majoritàriament al públic jove d'entre 12 i 17 anys, però que també inclou activitats per edats entre els 18 i els 29 i que s'han definit a través d'una escolta activa que s'ha fet als joves. Tot i portar només una setmana, tal com assenyala l'Ajuntament de Reus, la iniciativa està sent un èxit i gran majoria d'activitats ja es troben esgotades o amb un nombre de places limitat. Aquesta setmana ja han passat per aquests tallers més de 300 joves que han pogut gaudir d'aquestes places que posàvem a disposició d'aquests tallers durant aquests dies als diferents espais de la nostra ciutat, i que durant les pròximes 4 setmanes més de 1.400 joves passaran per aquests tallers, aquestes activitats. Alguns dels tallers que s'han realitzat durant aquesta primera setmana han estat els tallers de lettering, teatre, cub de Rubik, programació de videojocs i fins i tot un curs d'impressió 3D, unes activitats que estan agradant molt i motivant els joves a repetir l'estiu vinent. Jo ho trobo molt interessant perquè no són sempre la mateixa activitat, no es fa monòton, saben fer diferents activitats que també compenetren, i és interessant perquè coneixes a gent i és divertit. La veritat és que m'ha agradat, i aquesta setmana he fet això de lettering i per la tarda un d'escriure un guió. Sí, la veritat és que ha estat bé, sí. Ha sigut bastant divertit i m'ha agradat molt fer un mosaic amb cubs de Rubik. Aquí aprens coses, t'ensenyen i coneixes amb més gent i trobes amics. Aquesta primera setmana ha sigut entretinguda i el que més m'ha agradat ha sigut fer variacions del 3x3. Com ara el Mirror o el Twist. A mi també m'encantaria repetir. És una experiència molt bona i, a més, per no estar a casa tot el dia, doncs està bé. Tot i que la gran majoria de les activitats ja ha complert el límit de places, els joves que ho vulguin encara es poden apuntar a alguns tallers i, sobretot, a les sortides, que inclouen destins com el Costa Caribe Aquàtic Park de PortAventura, sortides amb caia equipa del surf o sortides de fotografia nocturna per un preu de només 5 euros. Continuem a la ciutat de Reus. Els paradistes del Mercat del Carrilet han signat una nova pròrroga dels contractes d'arrendament. És l'enèsim tràmit en el serial d'aquest equipament que els darrers anys ha viscut diversos canvis de rumb. El darrer, amb el nou govern municipal, torna a ser el compromís que les parades no es moguin del lloc, malgrat l'anunciada reforma de l'edifici. Com ja havia passat anteriorment, les paradistes han signat una nova pròrroga per poder mantenir les parades obertes fins que s'executi el projecte. Es tracta d'unes obres que, segons el calendari de l'Ajuntament, començaran els seus tràmits previs a partir del 15 de gener de 2026. Tot i això, el mateix consistori admet que la data pot variar si el govern dona noves directrius en la redacció del projecte. Fa setmanes que els hi expliquem, la sequera està provocant estralls arreu del territori. Unió de Pagesos està duent a terme un estudi per comptabilitzar les pèrdues que s'estan donant. Asseguren que el que més els preocupa és l'avellaner, tant per la collita com per l'arbre que s'està morint.
El cultiu d'avellaners és el més afectat per la sequera, segons Unió de Pagesos. Un estudi del sindicat indicaria que de les 1.800 hectàrees d'avellaners que depenen de l'aigua del pantà de Riu de Canyes, gairebé 1.000 es troben afectats per la falta d'aigua. El percentatge d'arbres morts és molt alt, i també el d'arbres improductius, que, degut les característiques de l'avellaner, probablement s'hauran d'arrencar i no sobreviuran les pròximes temporades. El futur del cultiu d'avellaners al Baix Camp és negre, però hi ha dues vies que podrien suposar un alleugeriment com a mínim pel problema. Per una banda, s'espera que el projecte de la reutilització de les aigües de Reus vagi el més ràpid possible i que les obres es facin per emergència, com ja va indicar el conseller d'Agricultura David Mascort. D'altra banda, el sindicat demana ajuts per a aquells pagesos que hagin d'arrencar els arbres malmesos i es troben a l'espera de que la Generalitat formi govern per gestionar els ajuts i poder salvar les cooperatives. Aquí s'ha de mirar de poder ajudar tothom, que quan hi hagi govern ens hi posarem, perquè puguin també arribar ajudes a la gent que també no pugui regar, se'ls han mort els arbres, més que res, perquè vull dir, si no el territori se'n va en l'aire, les cooperatives, algunes en guany, ja ho tenen malament, perquè vull dir, la producció que veuen que els vindrà serà minsa, no sé com es podran aguantar. El que cal, diuen, és determinar quines hectàrees es podran conrear i amb quin cultiu, i a partir d'aquí planificar el futur. Tot i això, alerten que el reg ha d'estar garantit perquè els pagesos es plantegin replantar els arbres morts. La gent que porta els arbres, per tornar a produir, parlant de l'avellaner, encara que renqui i torni a plantar, com a mínim 6 o 7 anys, sempre i quan tingui assegurada l'aigua, perquè mentre no hagi assegurat l'aigua, aquestes despeses potser no cal fer-les. Tot i els esforços per part del sindicat, amb l'evident falta d'aigua del territori i la debilitat de l'avellaner davant de la sequera, sembla que el problema va per llarg i la falta d'un govern de moment enredareix la possibilitat de negociar els ajuts necessaris per combatre el problema. Moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. No marxin, fins ara. Després de l'última renovació de Dani Argilaga, el Reus Futbol Club Redis continua amb els anuncis i ha fet oficial l'arribada del porter Pepo Campanera, provinent de la Pobla de Mafumet. Un porter de 23 anys que va formar part de la base del Reus durant 7 temporades. D'aquesta manera, el club ja té la parella de porters definida amb l'arribada de Campanera i la renovació d'ara fa unes setmanes d'Alejandro Verdejo. Pepo Campanera és nou futbolista del Reus Futbol Club Redis per la temporada 2024-2025. El jove porter de 23 anys aterra a la capital del Baix Camp provinent de la Pobla de Mafumet, on enguany ha jugat 7 partits com a titular a la Tercera Federació. Han passat a la base del Valls i del Nàstic, el futbolista va jugar durant 7 temporades a la Pedrera Roig i Negre i en declaracions a Canal Reus s'ha mostrat content de tornar a la capital del Baix Camp. Al final és tornar a la que va ser casa meva durant 7 anys, des del moment que se va acabar la meva etapa aquí. Sempre m'ha vaicada com amb l'espineta a tornar. I res, molt content de que sigui possible i d'estar aquí. Més enllà del Reus i la Pobla, Campanera també ha jugat a la Cultural Leonesa, al Llerenense d'Extremadura, al Catllà, al Prat i al Talavera. El porter ha assegurat que és un futbolista treballador i espera que l'afició estigui orgullosa de l'equip. A mi m'ha agradat entrar en els tòpics de definir-me jo com a tal. Bueno, simplement treballo, dono el millor de mi i al final les coses surten. Fer coses boniques, que la gent estigui orgullosa del que vegi aquí cada 15 dies, i treballar. D'aquesta manera, el Reus ja té la porteria coberta amb l'arribada de Pepo Campanera i la renovació d'ara fa uns dies d'Alejandro Verdejo. I encara en futbol, un any més i per 11a vegada l'escola de porters d'Òscar Rodri ha celebrat el seu tradicional campus d'estiu que enguany ha acollit més d'un centenar de porters i de porteres durant les dues setmanes que s'ha celebrat la cita. Un campus que posa el punt final aquest mateix divendres. A partir de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda, el camp de futbol de la Selva del Camp s'omple de porters i porteres amb ganes d'entrenar i de millorar amb el campus d'estiu de l'escola de porters d'Òscar Rodri. Enguany, l'entitat celebra l'11a edició d'un certamen consolidat i que ha tingut 120 nens i nenes apuntats, alguns dels quals provenents d'altres punts del món. Puede venir de cualquier lado. Hemos llegado a tener niños, bueno, la semana pasada y esta semana tenemos un niño de Gales, semana pasada de Estados Unidos. Y luego tenemos la gran mayoría son de la provincia, pero de todos los lados vienen.
Els participants destaquen l'aprenentatge constant del campus. Me gusta la intensidad, el juego, que reforzamos pues estar en grupo. Por ejemplo, si no sabes cómo tirarse, pues te enseñan y cuando haces un error, pues te rectifican. També ens ajuden a millorar. També perquè crec que és una molt bona forma d'aprendre i ens pot ajudar en el nostre dia a dia perquè aquí també ens ensenyen models com la humilitat. Aprendo con el Oscar y voy a la piscina. Estem aprenent tota l'estona, perquè un campus normalment és per passar-s'ho bé i això. Aprenem i ens ho passem molt bé. Després de dues setmanes intenses, el campus de l'Escola de Porters d'Òscar Rodri posa el punt final aquest divendres. Riudoms ja ho té tot preparat per celebrar la festa de barris aquest cap de setmana. Els 11 barris del poble fa setmanes que preparen disfresses, carrosses i activitats per 3 dies plens de festa, gresca i xenirona. Un any en què hi ha un parell de novetats en aquesta que anomenen Festa Major Popular. Barris és, per nosaltres és veïnatge, és ajuntar-nos durant moltes setmanes, no només el cap de setmana de la festa, sinó ajuntar-nos durant moltes setmanes amb els veïns del que és el barri, dels 4 o 5 carrers que formen el nostre barri. Ja fa uns mesos que estem treballant al darrere, ajuntar-nos al vespre, tot això fa que tots els veïns surtin, que facis una germanor entre veïns, no? I clar, això és l'essència del barri. Primer ens posem a casa amb uns baixos d'una casa i muntem un taller. En aquest taller hi fem de tot, des de cosir, planxar, tallar, prendre mides, fer dibuixos de com fer la carrossa, com fer la disfressa. Preparem la disfressa, que a mi m'agrada molt, i també la carrossa. El que més feina ens porta és la carrossa perquè hi ha molt de treball i com que som poca gent, doncs és molt difícil trobar algú que t'afegi tot allò. El divendres arrenquem amb un concurs que és de tradició, hi ha concurs de truites i cocs, els jocs de cucanyes, de la canalla, el dissabte per la tarda, i llavors ja ve el sopar de tot el barri. El diumenge al matí que es fa la rua amb les disfresses, que després de molts mesos de treball surten les disfresses i la carrossa amb molt d'orgull, i sobretot per passar-nos-ho bé, però fa molta il·lusió. I veure tots els barris com s'ho han currat i tots junts, el poble unit, fa una festa que és molt maca. La festa de barris és la festa major popular, la festa major que neix des del poble i que l'Ajuntament de Riudoms que impulsa, però que el gran cos i el gran part d'organització és de la gent. Enguanya dues novetats importants. Una és el recorregut, que ha canviat per poder passar per davant de la residència Lunada, perquè així els avis i aves que estan a la residència puguin gaudir de la rua de lluïment del diumenge. I una altra, que és que la festa de barris té una cançó típica i popular, i enguany s'ha fet un arranjament nou perquè en un futur es pugui tocar amb xaranga i tots els riudomencs i riudomenques la sentin més seva. Una festa que fa anys que s'ha recuperat des de finals dels anys 60. La festa de barris antigament recorria cada dia de la setmana un carrer del poble, un model que va caducar i que es va modificar per centralitzar la festa només al cap de setmana. Mentre l'Ajuntament jo estava designat com a festes, i al seu moment em va interessar molt el voler fer festes, com a regidor de festes, em va interessar molt amb el que llavors eren les festes de barri. El dilluns era el barri del carrer Major, per exemple, i no sé quin ordre, el dimarts era el carrer de Sant Sebastià, el dimecres era etcètera, etcètera, fins a arribar el dijous, que llavors ja era el dijous, el Corpus. I llavors va estar 14 anys que no es va fer festa de barri. I el no fer festa de barri, doncs esclar, es trobava a faltar. Jo, com a regidor de festes, em vaig voler preocupar d'això. Vaig reunir els majorals antics que hi havia per carrers i van trobar molt bona idea de poder fer la festa només en un sol dia. I llavors, esclar, pugueu fer doncs en un dia, perquè hi havia moltes excuses, és a dir, no es fa barri perquè, doncs, diem-li 50 anys endarrere o 60 anys endarrere, el sistema de vida era molt diferent d'ara últimament. Les festes, doncs, més que dignificar avui, o sigui, aquells anys dignificaven que eren festes
voler fer festa, avui són problemes, perquè tots tenen unes ocupacions i unes obligacions. I llavors de dir, avui som dimarts, toca la festa de Sant Sebastià, hem de fer el barri. Doncs no, i es va acabar així. Muntàvem tot un dia, doncs se va escollir un dia, en aquest cas dels que aproximadament també es feien les festes de barri, i doncs ha estat un èxit, és un èxit. Tornem a la ciutat de Reus perquè aquest juliol les biblioteques del municipi en col·laboració amb Joventut presenten el cicle Lletra Ferits, un conjunt de tallers dirigits cap als joves per aprendre a escriure diferents estils literaris de manera totalment gratuïta. Durant aquest mes de juliol, les biblioteques municipals de Reus presenten en col·laboració amb les regidories de Joventut i Cultura el cicle Lletra Ferits. El projecte vol promoure la literatura i l'ús de l'escriptura entre els joves durant l'estiu, des de diferents estils i cultures, i és una proposta perquè la joventut de Reus pugui millorar la seva capacitat literària. Les propostes de joventut són heterogènies totalment i, per tant, segurament hi ha altres propostes que pot interessar un altre tipus de públic, però també tenim molt de talent en el cas de l'escriptura a la ciutat i, per tant, també volem veure com arrosseguem cap aquí. Sabeu que Reus és una ciutat de molts creadors literaris, per tant, doncs, volem continuar-ne tenint. El cicle comptarà amb 4 sessions i el tret de sortida ha estat l'escriptura dramàtica a la Biblioteca Pere Anguera, amb un taller per aprendre a escriure un guió dramàtic i a desenvolupar la capacitat de construir històries i personatges. Els següents tallers es faran a la Biblioteca Xavier Amorós i tindran com a protagonistes varietats literàries i estils molt diversos, des del manga a escriptura creativa i també un taller d'escriptura a 4 mans. Els tallers van dirigits a un públic infantil i adolescent d'entre 12 i 17 anys i les sessions són gratuïtes, amb una duració aproximada de fins a 3 hores amb l'objectiu d'escriure més i, sobretot, millor. Fem un cop d'ull a la previsió meteorològica començant per demà dissabte. Es preveu que les temperatures es mantinguin com les d'avui, amb una mínima de 19 graus a Reus i una màxima de 30. Arreu del Camp de Tarragona s'estendran les nuvolades que poden deixar anar algun ruixat cap al Priorat i la Conca de Barberà. A partir de diumenge, el termòmetre podria baixar algun grau, tot i que continuarem tenint temperatures d'estiu. Fins dimecres es preveuen màximes d'entre 27 i 29 graus i mínimes d'entre els 19 i els 22. Tot plegat amb un cel mig ennuvolat que hauria d'aclarir-se del tot a mitja setmana. Un parell de punts d'agenda abans d'acabar el Notícies. Aquest cap de setmana se celebra el Festival en Veu Alta a Pradell de la Teixeta. Aquest 2024 celebra la seva 15a edició d'aquest esdeveniment. L'EVA tornarà a omplir aquesta petita població de prop de 200 habitants amb diversos espectacles de narració oral, concerts, xerrades i presentacions literàries per a tots els públics. 3 dies per a gaudir d'una programació a l'aire lliure en espais oberts com places i espais naturals. Es pot consultar tota la informació i horaris al web enveualta.com. I ens anem ara fins a Montroig del Camp perquè aquest cap de setmana el Mas Miró acull l'espectacle Set de Lletres, una representació de Meli Produccions que a través de diferents lectures dinamitzades uneixen el vi i la literatura. La lectura de fet són diversos fragments de cartes de Joan Miró, la combinació perfecta entre els tres artistes que donen vida a les lectures i el celler que els acompanya. L'espectacle serà a 8:45 del vespre i l'entrada té un preu de 5 euros. I amb aquests apunts culturals nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'aquest migdia. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web canalreus.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Com sempre, moltíssimes gràcies per la confiança i ens retrobem dilluns a les 2 del migdia. Que acabin de passar molt bon dia i cap de setmana.